Dolors Pagès Genís, coneguda popularment com a Lola de Cal Rei, va néixer a Palau-saverdera el 8 de maig de 1921. Ha dedicat tota la seva vida a la pagesia, cultivant la terra per després vendre els fruits que en recollia al mercat. Des de l'any 2016 resideix a la residència Pissunyer de Roses, on aquest dilluns se li ha lliurat la medalla centenària que el Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat de Catalunya atorga a totes aquelles persones que arriben als 100 anys de vida i que la sol·liciten. En aquestes ocasions, la direcció del centre geriàtric oferia una celebració per a tots els residents, però degut a les mesures Covid, aquesta s'ha limitat als familiars propers que l'han acompanyat en aquest dia tan especial per a la Dolors, on ha rebut l'escalf dels seus 2 fills, del seu gendre i dels 4 nets, tot i que també té 5 besnets. La celebració s'ha iniciat amb el lliurament de la medalla centenària que li ha estat entregada per l'alcaldessa de Roses, Montse Mindan. Seguidament, la regidora d'Acció Social, Esther Bonaterra, li ha fet entrega d'un ram de flors per aquest aniversari tan especial com és la celebració d'un segle de vida. Mentre que el director del centre, Josep Marès, li ha lliurat una placa commemorativa del seu 100è aniversari, la qual s'entrega a tots els residents que arriben a aquesta edat. Com no podia ser d'altra manera, tampoc ha faltat el pastís d'aniversari que ha posat la nota dolça a la celebració i que ha pogut compartir amb les seves persones estimades.